President, ja hem sabut la llista de les europees de Junts per Catalunya, al marge del president Puigdemont, la continuen Toni Comín i Clara Ponsatí. Uh-huh. Quina valoració en fa? Doncs una valoració molt positiva. Nosaltres sabeu que som els de la unitat, nosaltres creiem en que tot això ho hem de fer-ho junts, i per tant tenir en aquests moments doncs, aquests tres candidats és autènticament una sort, penso que és una sort pel país. I tant de bo encara poguéssim afegir-hi doncs, l'Oriol Junqueras en aquesta llista. Tant de bo poguéssim seguir ampliant aquesta llista. Ens interessa les europees, com ens interessa, penso jo, totes les altres eleccions, doncs, aquella llista unitària, transversal, plural, que ens permeti enviar un missatge claríssim a tota Europa. Encara insistiran en aquest punt, amb Esquerra? Sempre ha estat obert la possibilitat que Oriol Junqueras es presentés en les llistes. Us va fer l'oferiment al president Puigdemont. Per nosaltres seria un goig doncs, que efectivament la llista que el país vol la poguéssim acabar confegint entre tots. President, ahir quan va tenir coneixement de l'entrevista de Marta Pascal, què en va pensar d'aquesta entrevista i del que deia? Jo vaig pensar que en un moment en què tots estem fent aquests esforços per poder llimar diferències, per poder adreçar-nos a la ciutadania amb un discurs d'unitat, en el que en un moment de tanta gravetat política com el que hi ha, siguem capaços doncs, d'enviar els missatges de suport, per descomptat de suport als presos i a l'exili, de suport a la defensa del dret a l'autodeterminació, de saber estar a l'alçada històrica del moment, defensant allò que va ser el referèndum del 1er d'octubre. Jo demano a tothom que hi hagi aquest punt de veure les perspectives des del moment històric en el que vivim, no? I per tant, aquesta generositat, aquesta transversalitat. Jo des del primer moment vaig ser dels que m'hi vaig deixar la pell perquè anéssim, diguem-ne, tot aquest espai amb una mateixa marca, Junts per Catalunya, perquè creia que era molt important. Evidentment, tothom és lliure de fer el que cregui que hagi de fer, però penso que s'ha de ser conseqüent amb a qui representes, amb les idees que defenses, i per tant, jo demano també, primer, generositat i segon, coherència. Per tant, ara, mentre insistia en demanar aquesta ampliació amb Esquerra, aquest sumar, per altra banda, el que indica Pascal, davant l'opció de plantejar un nou projecte polític, és una divisió més. Es pot veure des d'aquest punt de vista, efectivament, sí. De totes maneres, ho deixava entreveure. Per això insisteixo en que no són temps per allunyar-se del que és la centralitat política del país. I la centralitat política del país t'està demanant doncs el que està demanant des de sempre. Jo vinc d'allà. Jo vinc de les bases del sobiranisme. Jo he estat treballant, doncs, editant llibres, escrivint papers, col·laborant a Òmnium, a l'Assemblea, i jo mai m'he preguntat qui tenia al costat a l'hora d'impulsar el moviment cap a la independència. El que està clar és que si tu ets independentista, ara només pots fer que avançar, sempre endavant, tenint en compte des d'on venim, encarnant el millor que vam fer, que és la defensa del 1er d'octubre, i posant sobre la taula doncs, el dret a l'autodeterminació de Catalunya i sobretot el dret a tenir drets. El que ara està en joc a Catalunya i a Espanya és aquest dret a tenir drets, que hem vist com s'ha amenaçat, com s'ha vulnerat, des del dret d'expressió al dret a la concentració. President, sí que hi havia un tema que afectava directament a vostè, com és el fet que criticava que es dirigís Catalunya des de Waterloo, Marta Pascal. Això és així? Catalunya es dirigeix des del Palau de la Generalitat, que és on hi ha el president de la Generalitat, però és evident que jo parlo amb molta gent, i només faltaria, i parlo amb el president Puigdemont gairebé cada dia, perquè vull escoltar el seu consell, perquè és el líder de la meva coalició a la qual jo pertanyo, i sobretot per un mínim tema de lleialtat política. Aquest país li deu molt al president Puigdemont. Seria, penso, inimaginable que el president de la Generalitat no hi parlés, no li consultés, i jo ho faig així, com parlo també molt sovint amb els companys que són a la presó, o la resta d'exiliats, o la resta de líders polítics, o la Unió de Pagesos l'altre dia, o la Federació d'Ecologistes, o els empresaris amb els quals participaré en la reunió que tindrem doncs, del Cercle d'Economia a finals de maig. Jo estic en contacte permanent amb totes les veus de la societat catalana, i civils, culturals, polítiques, i per descomptat amb el president Puigdemont.
President, ha parlat sovint dels amics de la CUP, però en no votar, la CUP ha fet que la moció del PSC prosperi. Se sent traïcionat o decepcionat per ells, per la CUP? Bé, de fet, la CUP ja no va votar la meva investidura, que es va abstenir, però aquella investidura nosaltres la vam guanyar per 66 vots a 65. El que ara hauríem de fer-nos tots plegats, hauríem de recapacitar, és què ha passat amb aquells 66 vots. No què ha passat amb la CUP, sinó què ha passat amb aquells 66 vots que s'han transformat en 61. I, per tant, sincerament, aprofitar-se de que hi ha 5 diputats que no poden exercir el seu dret a vot per plantejar aquesta mesura, a mi em sembla que fins i tot, si m'ho permeten èticament, doncs hi ha molt a desitjar. Aquesta votació, que va ser de 62 a 61 vots, no van arribar ni als 65, l'oposició, aquesta votació, nosaltres, en condicions en les que el Llarena no hagués exercit doncs, el seu poder omnipresent, doncs nosaltres haguéssim guanyat. Durant tot aquest cap de setmana hi ha hagut, com haureu llegit, tuits de suport als companys que no han pogut votar. Jo he parlat amb tots d'ells. Aquesta és una votació que nosaltres l'hauríem guanyat. Jo em sento moralment guanyador d'aquesta votació i, per tant, segueixo insistint en que en cap de les maneres convocaré eleccions ni molt menys em sotmetré a una qüestió de confiança. És més, repto els partits de l'oposició, si creuen que hi ha una majoria alternativa, que presentin una moció de censura. És possible que, no sé, que el Partit Socialista vulgui fer presidenta a la senyora Arrimadas. Li queden pocs dies perquè la senyora Arrimadas, diguem que desapareix vist el fracàs de la seva política a Catalunya i prefereix anar-se'n a Madrid. O Ciutadans pot votar el senyor Iceta, a no ser que resulta que com fa dues setmanes el censuressin per aquelles declaracions que va fer que van durar exactament com menys de 24 hores de que calia trobar una solució democràtica si un 65% de la població volia la independència. Bé, a pesar d'aquesta sembla impossibilitat de posar-se d'acord, si ells creuen que hi ha una majoria alternativa, que poden sumar amb els comuns i amb el PP alhora, doncs que la presentin. Nosaltres creiem que no, que tenim la majoria suficient per tirar endavant el nostre pla de govern. Li preguntava si estava decepcionat perquè la CUP no hagués votat i a banda, tot i això que explica, no té ni majoria simple garantida. Ho anirem veient, no? Ho anirem veient al llarg de totes aquestes setmanes. Nosaltres presentarem la setmana vinent el decret llei amb el qual nosaltres ens hem compromès a satisfer totes les obligacions i deures que havíem contrets amb els servidors públics de Catalunya, més de 800 milions d'euros per satisfer les demandes socials tant de l'alça dels salaris dels servidors públics com els compromisos que havíem adoptat amb els professionals de la sanitat, com el pagament dels nous mestres que nosaltres hem incorporat, etc, etc. Nosaltres presentem aquest decret llei al Parlament aquesta setmana. L'oposició votarà en contra d'aquest decret llei? A mi m'estranyaria molt. Nosaltres seguirem plantejant al llarg de les properes setmanes el pla de contingència que presentarà el govern i esperem assolir la majoria per tirar-los endavant. És clar que sí. Sobre el tema de l'excepció de la CUP, jo sempre he dit que el projecte de l'independentisme, ho dèiem ara al començament, ha de ser un projecte de tot l'independentisme, de recollir les veus plurals, amb els accents que siguin. Sempre he dit que el nostre era un projecte pels 70 diputats independentistes. I jo he fet tot el que vaig dir en el programa d'investidura que faria. Nosaltres estem recuperant les lleis socials. Nosaltres estem impulsant el debat constituent a través del Fòrum Cívic i Social que lidera en Lluís Llach. Jo m'he mantingut ferm en la defensa de les llibertats de Catalunya i tinc una querella per desobediència. Em sembla que estem fent de les polítiques socials l'eix a través del qual pivota el govern, és a dir, l'autèntic motor republicà que nosaltres desitgem. Per tant, a mi molt sovint em sobta la posició de la CUP quan penso que en moltes ocasions hauria d'estar donant suport al govern i no hauria de cometre els errors com que per exemple, va cometre amb l'investidura Jordi Turull. President, amb una doble pròrroga pressupostària que estem, aquests recursos d'on es trauran o com, per sostenir aquest decret llei que vostè està anunciant aquí? Doncs ja ho va explicar el vicepresident Aragonès.
Hi ha casos en els quals nosaltres doncs, podem demanar aquests crèdits extraordinaris basats en les bestretes que el govern espanyol ens deu. Hi ha casos en els quals nosaltres haurem de prioritzar segons quines inversions. No tinguem en compte que seguim amb pròrroga pressupostària, per tant, el pressupost que teníem el podem seguir realitzant, però nosaltres tots els compromisos que vam dir que volíem tirar endavant, doncs trobarem el mecanisme adequat per poder-los tirar endavant. A l'inici de la legislatura s'apuntava, doncs hi havia aquell moment, com apuntava ara vostè, i apuntava l'Helena, el suport de la CUP, també es parlava d'intentar sumar els comuns a tot plegat, això hem vist que ni una cosa ni l'altra ara mateix està sortint, i també hem detectat discrepàncies evidents en alguns moments de la legislatura d'alta intensitat amb Esquerra, per exemple, el debat d'orientació política general va ser un dels moments. O també com interpretar el tema dels diputats suspesos en relació a això, no? Tot això dificulta la governabilitat del tirant dia a dia i és el que genera aquest rum-rum que sembla que a Catalunya acabarà havent-hi eleccions aquest mateix any? El que dificulta la governabilitat de Catalunya és que tinguem presos polítics i exiliats. Això dificulta la governabilitat de Catalunya. Això fa que la situació sigui autènticament excepcional. Això sí que no podríem normalitzar-ho ni un dia, perquè estem vivint l'abominable, una cosa absolutament intolerable, que és que representants legítims del poble de Catalunya són a la presó, que representants legítims del poble de Catalunya són a l'exili, i això provoca que la situació sigui d'una anormalitat palesa i manifesta. Certament és així, per tant, que hi ha unes tensions a la ciutadania que s'expressen molt sovint. Jo que vaig amunt i avall de Catalunya, doncs us puc assegurar que se m'adrecen milers i milers de ciutadans, primer expressant-nos el suport, però segon dient és que no pot ser, és que en la societat del segle XXI no pot ser que ens estigui passant això, no? I dit això, doncs és efectivament, els partits polítics, molts, continuen amb unes dinàmiques pròpies que, com sabeu perfectament, a la que venen períodes electorals, doncs agafen doncs, una línia de pugna electoral i de pugna pels seus espais polítics. Si fem un repàs a cada un dels partits polítics, veurem que a cada un dels partits, des de la CUP doncs, a Ciutadans, doncs, hi ha hagut moments d'una gran tensió dintre dels partits polítics. I això doncs, es trasllada també a la pugna parlamentària, es trasllada també al que és el dia a dia de la lluita política, per dir-ho d'aquesta manera. Jo, de totes maneres, sóc dels que no llenço la tovallola ni perdo mai l'esperança. I, per tant, passat aquest cicle electoral, nosaltres tornarem a presentar i a discutir els pressupostos electorals, perquè a aquest país li convé tenir uns nous pressupostos i esperem que potser aleshores doncs, tinguem el suport dels qui ara han preferit doncs, trobar unes cuirasses amb les quals escudar-se respecte d'haver de ser més valent, més decisiu, d'haver de prendre una sèrie de decisions, perquè és molt fàcil atrinxerar-te en el teu partit polític. En canvi, em sembla molt més interessant pensar que hi ha una ciutadania a la qual cal respondre, que t'està exigint cada dia, a la qual has de contestar, i nosaltres del govern ho fem cada dia, amb totes les dificultats que hi ha, i per tant, o els partits polítics obren la mirada i tenim una mirada molt més a llarg termini del que ha sigut fins ara, una mirada sempre pendent de les properes eleccions, o penso que se li fa un flac, molt flac favor a la ciutadania. Li va saber greu quan el 30 de gener doncs, el president del Parlament, Roger Torrent, va posposar aquella investidura de Puigdemont? Em va saber molt de greu, sí. Creu que això ha estat l'origen de les relacions amb Esquerra, que no fossin fluides, potser que haguessin estat en un altre moment? Potser, però potser també venen de més enrere. En qualsevol cas, jo li puc assegurar, perquè havia estat treballant en el que va ser en el que era la investidura del president Puigdemont, aleshores jo era un diputat que mai podria haver-se imaginat doncs, que avui estaria assegut a aquesta taula celebrant amb vosaltres els vostres 1.000 programes, us ho ben asseguro. Però jo havia estat negociant l'acord amb la CUP, jo havia estat treballant en el que era el discurs d'investidura del president, jo aquella nit me'n vaig a dormir amb tota la tranquil·litat del món, és més, recordo haver-li dit a la meva dona, dic, mira, ostres, després de totes aquestes setmanes d'incerteses, de dubtes, etcètera, etcètera, és la primera nit que dormo tranquil perquè vaig al Parlament i demà votem el president Puigdemont.
I per tant, jo sí, li puc assegurar que desconeixia en absolut que s'anés a suspendre aquell ple i per tant, des d'aquest punt de vista, em va decebre. President, l'independentisme sempre ha reclamat i enarborat els mandats parlamentaris. La moció del PSC és un mandat parlamentari? Ja li he contestat que aquella moció que s'aprofita de la doctrina Llarena i del vot de Llarena de qualitat, és a dir, que fa que 5 diputats no puguin votar en el Parlament de Catalunya, jo no m'hi considero en absolut moralment compromès, en absolut. Aquesta és una votació que nosaltres hagués, en condicions normals haguéssim guanyat per 66 a 62 i que, per tant, en absolut m'hi sento compromès. Vostè no és un polític a l'ús, president. No sembla que la seva intenció, si més no, sigui fer carrera política. És per això que ha portat fins al final el pols amb la Junta Electoral Central, perquè no li importa la inhabilitació? A veure, a mi el que m'importa és, sobretot, ser... estar a l'alçada del moment. És a dir, a mi el que m'importa és que la ciutadania que ens va fer confiança en un programa electoral en el que nosaltres vam sortir a defensar el 1 d'octubre amb totes les conseqüències, doncs que efectivament defensem el que va significar aquell referèndum d'autodeterminació amb totes les conseqüències. I no hi ha lluites petites en les defenses dels nostres drets. Per mi és tan important la llibertat d'expressió com el dret a l'autodeterminació. Per mi és tan important la llibertat de concentració com la de protesta. I per tant, hem de ser conscients de que ens hi va a tots en aquesta defensa i de que si un dia, pel que sigui, decideixes no enfrontar-te contra allò que tu consideres que és injust, palesament injust, i que va contra els drets universals dels drets de l'home, doncs penso que t'hi has d'enfrontar, perquè el que sempre jo apel·lo és a la meva consciència. No sé si això m'obliga a prendre segons quines decisions o no, que provoquin no sé què, però això sí que no em farà aturar-me a seguir prenent les decisions que jo crec en consciència de prendre. I, per tant, tot el tema dels llaços grocs, quan a mi la Junta Electoral Central em requereix que emeti una ordre perquè s'eliminin tots els llaços grocs i estelades de tots els centres públics del país, doncs jo vaig haver-me d'aturar i dir que no, que jo no anava a emetre aquella ordre. President, també aquests dies està aixecant polseguera i li volia doncs, demanar que ens expliqui què és el que ha passat i quina ha estat la decisió en relació doncs, a la seguretat, aquesta àrea institucional sí. Que es posa en funcionament, si s'ha tingut en compte el criteri dels comandaments del cos de Mossos d'Esquadra i per què es pren ara aquesta decisió. Sí, aquest és un dels temes més divertits de la política catalana, no? Coses que passen, per exemple, a França, al Regne Unit o a la Moncloa, resulta que quan passen a Catalunya és un gran tema, no? Quan a mi m'agradaria que les portades que se'ns han dedicat doncs, per haver fet el mateix que ha fet la Moncloa, França o Anglaterra, doncs se'ls haguessin dedicat amb ells, no? I, per tant, a mi em dóna la sensació que hi ha un punt de provincianisme en aquesta polèmica. És a dir, nosaltres pretenem fer el que molts països del nostre entorn han fet, de manera professional, de manera tècnica, sense cap mena de que els polítics ens immiscuïm en res del que és una decisió que es pren i que es prendrà de manera tècnica i professional. I, per tant, jo, una vegada més, el que he de demanar és que es deixi els Mossos d'Esquadra fora de les polèmiques polítiques, que facin la seva feina amb tota la professionalitat, perquè, jo recordo l'enquesta del CEO de la setmana passada, divendres, no?, que posava els Mossos d'Esquadra com la segona institució més valorada. Penso que val la pena que prestigiem els cossos de Mossos d'Esquadra, que alhora som una societat crítica i, per tant, que quan alguna cosa no es fa prou bé s'investiga i, si cal, doncs s'expedienta, però que tinguem en compte que els Mossos són la policia nacional del país, que ens permeten fer a tots nosaltres, a tota la ciutadania, la nostra feina, i que, insisteixo, si mai hi ha una qüestió doncs, que no respon als protocols establerts, etc., tinguem la garantia de que es prenen les mesures doncs, de correcció necessàries. Quins són els motius pels quals pren aquesta mesura, president? Desconfiança, potser? Sospita que hi ha filtracions? No, en absolut. Són mesures, és una mesura que a mi se'm proposa des de la conselleria mateix i, per tant, que
té tot el meu suport, en el sentit que, escolta'm, creiem que això es pot fer d'una manera més professional, més tècnica, si ho fem així, perquè hi ha exemples en altres països que això funciona millor, etcètera, etcètera, i que a mi em sembla doncs obvi i normal, i que, com que sempre ha tingut aquest perfil professional, en el qual, a través d'un concurs obert a tots els Mossos d'Esquadra, doncs es fa aquesta selecció, em va semblar molt raonable. Ha rebut amenaces, president? Jo, personalment? Sí. Les ha rebut jo, les ha rebut la meva família, sí, és part de, desgraciadament, d'estar al lloc on soc, sí. Li volia preguntar també un dels temes que s'ha criticat el govern, el funcionament del govern, per la sortida de dues conselleres cap a les eleccions generals, Laura Borràs, cap a les municipals, Elsa Artadi, reemplaçades per la consellera Budó i Vilallonga, respectivament. Aquesta decisió s'ha interpretat per algunes formacions com que es prioritzava la cursa electoral per sobre de la gestió, amb unes conselleres que tampoc portaven tant temps al càrrec. Miri, la consellera Meritxell Budó és tan bona com la consellera Artadi, la consellera Vilallonga és tan competent com la consellera Borràs. Tenim la sort en aquest país de tenir perfils professionals excel·lents. No li negaré que tant la consellera Artadi, l'exconsellera Artadi, com l'exconsellera Borràs no només són dos enormes professionals, sinó que són dos grans amigues meves, i per tant, doncs sí que hi ha un punt de pèrdua, si m'ho permet, però potser més personal, perquè hem fet aquest trajecte aquests últims mesos junts, perquè m'he sentit sempre molt, molt recolzat per elles, molt estimat per elles, i per tant hi ha un punt d'amistat. Però el que a mi em sembla rellevant és que, a més de que sí, hi ha una opció de dir, si tenim els millors perfils per la defensa de les nostres posicions, tant a l'Ajuntament de Barcelona com al Congrés dels Diputats, doncs ens interessa tenir aquests perfils i la mateixa veu i la mateixa marca i una mateixa lleialtat, que per això ens presentem a tot arreu com a Junts per Catalunya, doncs a totes les llistes electorals. I per tant, per nosaltres això era molt important. Ara també permeti'm que digui que estic molt orgullós doncs, de les persones que les han substituït, que també gaudeixen de la meva total confiança. Estem en dies d'enquestes, abans també parlava del CEO, en aquest cas a divendres passat, apunten la tendència que són Esquerra i el PSC qui millor anirien les coses a les properes generals i no tant a Junts per Catalunya. Quina credibilitat o quina sensació li causen aquestes enquestes? Ara li parlaré de les enquestes més adreçades als temes, als partits polítics, però penso que el valor del CEO de l'altre dia és que ens torna a posar sobre la taula i d'una manera ja indiscutida els famosos consensos catalans, els famosos 80%. El 80% de catalans que volen resoldre amb un referèndum acordat la situació política de Catalunya. El 80% dels catalans llargs que considera que la monarquia ja no és una institució pròpia, és la institució més mal valorada per tots els catalans. I el 52% dels catalans que diuen que votarien sí en aquell referèndum a la independència. Val? Per mi això és la majoria. Per mi això és la majoria del poble de Catalunya. I per tant, a mi quan em diuen, i vostè què surt a defensar? Jo vaig a defensar aquest gran consens que hi ha a Catalunya. El referèndum acordat? Quan el senyor Pedro Sánchez diu no és no, no a la independència, no al referèndum, i hi ha un altre no al dret a l'autodeterminació, jo li dic no, sí és sí. Sí al dret a l'autodeterminació, sí al referèndum, sí a la independència. Si és, nosaltres som els del sí. El poble de Catalunya és el del sí. És el del sí. I aquí hi ha la majoria. Hi ha la majoria. I per tant jo vaig a defensar aquesta majoria. Em sembla rellevantíssim. I per tant, algun havia fet alguna befa, havia sortit aquelles enquestes de l'Ara i no, aquest 80% no existeix. Pam, enquesta del CEO, deixant ben clar quina és la majoria social que hi ha en aquest país i també la majoria independentista. I em sembla molt, molt, molt rellevant. Com em sembla molt rellevant que hi hagin molts votants del no a la independència però que vulguin resoldre aquesta qüestió políticament a través d'un referèndum. Em sembla rellevantíssim i prova la maduresa que hi ha en aquest país i prova que aquí no hi ha un problema de convivència, sinó que és el contrari. Els que ens volen posar en un problema de convivència són aquells que no ens volen que el poble de Catalunya s'expressi. Aquí sí que estan jugant amb la convivència.
I per tant jo li demano al senyor Pedro Sánchez que escolti el poble de Catalunya, perquè no es pot governar sense escoltar el poble de Catalunya. I no es pot governar contra el poble de Catalunya, contra les majories del 80%. De fet, també li ha costat el càrrec no escoltar el poble de Catalunya. Com li va passar exactament al senyor Rajoy. En aquests 10 mesos han passat pel davant dos presidents del govern espanyol per no escoltar Catalunya. I ara se'n va a la cap de l'oposició a Madrid, també. En una altra mostra d'un fracàs colossal i de dilapidar un primer lloc en les eleccions com és el que va tenir Ciutadans. Incapaços de bastir un consens. Per això jo segueixo insistint, si algú creu que hi ha una majoria alternativa a la majoria independentista que representa Junts per Catalunya i Esquerra Republicana, que faci una moció de censura i que presenti un candidat. No? Fins a aquest punt de frustració ha tingut la cap de l'oposició, la senyora Inés Arrimadas, que ha hagut de marxar cap a Madrid. Dit això, i sobre les enquestes dels partits polítics, si em permetrà, i atès que és una enquesta que es va fer doncs, abans que s'anunciés que sortia Junts per Catalunya, etc. Crec que encara és una enquesta molt, molt, molt inicial per donar-li un valor sobre com poden anar aquests resultats i que en qualsevol cas el que acaba sent important, com hem vist els últims anys i en moltes de les enquestes versus els resultats finals, el que és important és el resultat del dia de les eleccions. En qualsevol cas, president, bona part de l'electorat independentista que fotografia el CEO opta per Esquerra. Això el decepciona? I d'altra banda, què està fent malament Junts per Catalunya per tenir una davallada sostinguda en expectativa de vot? És que, insisteixo, si és una enquesta que es fa abans de que apareixi Junts per Catalunya, doncs és difícil jutjar a Junts per Catalunya. Anem a esperar doncs, a la propera enquesta del CEO, les que surtin, en les que sí ja es tingui present doncs, a Junts per Catalunya. És possible, lògicament, que no ho estiguem fent tot bé. Només faltaria, segurament, cap dels partits polítics doncs, ho acaben de fer tot bé i tothom té els seus petits problemes. Nosaltres, probablement, hem fet un pèl tard en la presentació de les llistes. Ens va... Precisament perquè això, perquè calia sumar i calia fer punt de creu en les llistes electorals aquesta vegada. I jo, almenys, si em permeten, i aquí ho he defensat privadament i ho puc dir en públic, vaig ser dels que considerava que havíem de sortir a les tres conteses electorals en la mateixa marca, en Junts per Catalunya, és el que ens fa forts, és el que ens permet donar aquesta imatge d'unitat i penso que finalment les vam treure unes i hem tret, si em permet, les millors llistes electorals per defensar tots aquests sis, i sobretot la independència de Catalunya-Madrid. Em sembla que des d'aquest punt de vista això sí que finalment ho hem fet bé, però és probable, i li reconec que hàgim sortit una mica tard i per tant que això doncs pugui arribar-se a reflectir. També recordo que per les eleccions del 21 de desembre, doncs també, perquè aleshores jo estava involucrat, i encara recordo quan em van trucar per participar a les llistes en aquella també cursa electoral molt, molt, molt accelerada, també vam sortir tard i les vam guanyar. I per tant, jo tinc la plena confiança doncs, que aquestes eleccions, les tres, doncs donguin un excel·lent resultat a Junts per Catalunya. President, quines condicions posaran perquè Pedro Sánchez pugui governar, si hi ha opció? Sí, ahir la candidata, la Laura Borràs, que és la veu i que també és la força de la campanya, ja que un dels nostres candidats, el cap de llista i els altres caps de llista de les demarcacions, tenim tres candidats a la presó, tenim gent a l'exili que també es presenten, doncs explicava les línies vermelles de la llengua, de l'escola catalana, de TV3 i del dret a l'autodeterminació. I del dret a l'autodeterminació. És evident que aquesta ha de ser també la primera reivindicació que nosaltres hem de posar sobre la taula, com l'hem estat posant en totes les ocasions en les que jo he estat amb el senyor Pedro Sánchez. En les dues reunions a Madrid i a Pedralbes, jo li he dit sempre el mateix al senyor Pedro Sánchez, com exerceix el poble de Catalunya el seu dret a l'autodeterminació. I ell em deia, no pode ser. I dic, pues, escolti'm, com podem avançar? Sigamos dialogando. I li sembla que posem en un paper quines són les reivindicacions d'uns i uns altres? Em va dir, sí. Doncs miri, nosaltres posarem, perquè és tan senzill com això, en la meitat d'un paper posarem quina és la nostra posició. Nosaltres volem la independència de Catalunya i, per tant, proposem
per resoldre aquest atzucac, aquesta situació de conflicte polític, proposem un referèndum d'autodeterminació. Vostès què proposen? Perquè jo en 10 mesos no sé encara què proposa el Partit Socialista, ni ho sé ara en el seu programa electoral, perquè no en parla. Jo no sé què proposa el Partit Socialista per Catalunya, només no és no, però alguna cosa més no ho sabem. Doncs la qüestió era aquesta, jo li poso això, li poso com exercim el dret a l'autodeterminació, vostè em posa quina és la proposta del Partit Socialista i si li sembla una figura, un relator, que pugui anar-nos donant explicacions de com avancen aquestes negociacions. Cap línia vermella, eh? Un paper així. Doncs va ser incapaç de signar aquest paper. Va ser incapaç de posar la seva posició al Partit Socialista. Això és el que nosaltres necessitem saber abans de prendre qualsevol decisió. Quina és la posició del Partit Socialista? Ha de marxar ja el president. Si quan acaba el cicle electoral presenta pressupostos, tampoc li aprovessin, llavors potser sí que hi hauria eleccions o persistiria. Segueixo insistint. Aquesta és una prerrogativa que té el president de la Generalitat, convocar eleccions a una qüestió de confiança i que l'oposició, la que té, és la de, si creu que hi ha una majoria alternativa, presentar doncs, la seva moció de censura. A veure, la situació és tan greu. Vivim una situació en la que hem de tenir en compte la gran responsabilitat que suposa en aquests moments una altra contesa electoral quan tenim presos polítics i exiliats. I això ho hem de tenir molt present. I per tant, si em permetrà, jo aquesta pregunta, jo ara no li contestaré, perquè penso que hem d'anar mirant en cada moment en quina situació ens trobem, què és el que pot ajudar més al país, com li donem estabilitat, com permetem que es vagi governant dia a dia, com anem resolent els temes que cada moment se'ns presenten, i se'ns han presentat temes gravíssims, eh? Hem tingut totes les vagues que vostès es puguin imaginar i les hem anat resolent. Si Déu vol, demà en el Consell Executiu resoldrem també un tema que estava enquistat des de feia mesos, com era el Centre de Formació d'Automoció de Martorell. I també presentarem també una reclamació a la Junta Electoral Central perquè les persones amb discapacitat també tinguin el vot respectat, perquè és importantíssim que en aquest país es respecti la igualtat de tothom i es prenen decisions que nosaltres hem de rebutjar amb tota la dignitat. Per tant, en cada Consell Executiu nosaltres seguim governant i ho portarem al Parlament. I aquest és el missatge que jo voldria enviar a la ciutadania, un missatge de rigor, d'estabilitat, de que nosaltres no caurem en l'electoralisme fàcil i de que davant d'aquesta situació tan greu nosaltres ens mantindrem ferms i determinats. President, parlar o fer el referèndum com a condició sine qua non per garantir l'estabilitat al govern de l'Estat? Parlar o fer? Miri, jo li recordo els 21 punts de Pedralbes, en els quals hi havia tres blocs, que un anava, era de desfranquització d'Espanya, que crec que és importantíssim, és vital, he estat jo, saben, fa 10 dies a Portugal, i la diferència entre Portugal i Espanya és claríssima, ells fan la revolució dels clavells, trenquen amb el seu passat dictatorial i trenca tothom, trenca la dreta, trenca l'esquerra, trenca el poder judicial, trenca l'exèrcit, trenca tothom, i aquí no, aquí hi ha una transició que blanqueja el franquisme i amnistia els franquistes i permet que el deep state, que les estructures profundes de l'estat espanyol continuïn amb aquests tics autoritaris i franquitzats. I per tant és molt important la desfranquització d'Espanya. Hi havia un segon bloc que era d'ètica política i de que ens comprometíem a no judicialitzar la política, i jo aporto una querella. És que jo aporto una querella. I dos, i el tercer bloc era sobre el dret a l'autodeterminació. Sobre el dret a l'autodeterminació parlem-ne amb totes les conseqüències, però parlem-ne seriosament. Prou fotos. Li agraeixo moltíssim el seu temps al president de la Generalitat de Catalunya, Quim Torra. Moltes gràcies, president. Gràcies, molt bé. 9:40 minuts del matí. Gràcies.